Barcelona destinarà tots els ingressos de la taxa turística a millorar els barris que pateixen més pressió dels visitants. Ara per ara, el 30% d'aquest import reverteix en la ciutat. La meitat el gestiona Turisme de Barcelona i l'altra meitat el propi Ajuntament. Aquesta modificació s'ha aprovat al plenari a instàncies d'Unitat per Barcelona. Cal desenvolupar programes de millora de la convivència i de millora de la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes en el conjunt dels barris de la ciutat de Barcelona. L'oposició ha acusat el govern de destinar la taxa a usos que no són pal·liar els efectes del turisme als barris. Cal triar quin tipus de turisme volem a la nostra ciutat i és important saber a qui, on i com dirigir-nos. Però és evident que cal revertir i compensar els barris que més un ús més intensiu tenen i pateixen del turisme. L'impost turístic ha de servir per fer accions de promoció comercial i ha de servir també per ajudar els barris que pateixen l'impacte d'aquest turisme. Amb això estem d'acord. Però el que volem nosaltres és que l'Ajuntament es responsabilitzi de les dues coses, perquè actualment no està fent ni una cosa ni l'altra. Creiem que hi ha marge, encara que la llei ens parli de promoció, hi ha marge per destinar-lo a activitats que corregeixin l'ús intensiu que avui es fa de l'espai públic, del transport, ambientals, etc., com passa a altres ciutats. Jo crec que l'impost turístic, en el marc del que ens permet el reglament i la llei, s'està destinant al que planteja aquesta proposició, que és tot el tema d'especialització en matèria turística, senyalètica, temes d'accessibilitat, i per tant el que fem és exprema al màxim l'impost turístic, tot i que realment en volem més i per això hi votarem a favor. I encara sobre aportacions, Xavier Trias ha qualificat d'escàndol el fet que els pressupostos de l'Estat per al 2015 es redueixin un any més les partides destinades als equipaments culturals de la ciutat i que no n'hi hagi cap prevista per la capitalitat cultural de Barcelona.